L'exposició Denominació d'Origen Banyoles ha sortit del Museu Arqueològic per escampar-se per diferents aparadors de la ciutat. Concretament, una trentena d'establiments comercials col·laboren amb la proposta D.O. Banyoles en ruta, amb petites exposicions als seus locals. Aquesta és una de les activitats paral·leles de l'exposició que es pot visitar al museu fins al mes de gener de 2021. S'ha creat una ruta que connecta el barri de la Farga amb l'Estany perquè els usuaris puguin passejar i conèixer retalls de la història comercial de Banyoles a través dels records de botigues, restaurants i negocis. Tractant-se d'una exposició que parla del comerç de Banyoles, vam veure molt clar que també els mateixos establiments podien participar-hi d'una manera més directa. Com? A través d'aquesta activitat paral·lela, en forma d'un recorregut en què trobem els diferents aparadors i espais de botigues, restaurants i establiments, alguns objectes, fotografies, elements, que ens parlen també de manera directa de la història in situ que s'ha viscut en aquests establiments. D'aquesta manera, a través d'això, podem fer un recorregut que ens porta des de l'Estany fins al Barri Vell i que passa per restaurants, passa per botigues de roba, passa per impremtes, passa per tot tipus d'establiments que ens expliquen i ens revelen alguna sorpresa sobre la seva història. Entre el material que es pot trobar al llarg del recorregut, tant els aparadors com els interiors d'algunes botigues, hi ha fotografies, cartells, objectes antics, peces curioses o els processos que se segueixen per obtenir els productes que es venen als establiments. Concretament, es poden descobrir imatges de com eren els establiments en el passat, reproduccions d'antics anuncis per promocionar els productes, factures de principis de segle o eines que en temps enrere havien format part del dia a dia de l'interior dels obradors. Al costat de cada un dels elements hi ha un cartell informatiu on apareix la descripció del que és, la seva datació i l'any en què va obrir cada establiment. També es pot trobar un codi QR que permet veure i descarregar al telèfon el conjunt de botigues i restaurants que participen en aquesta proposta. Tota la informació de denominació d'origen Banyoles en ruta, així com el mapa per localitzar els establiments, es pot trobar a la pàgina web deobanyoles.cat. Aquesta no serà l'única activitat paral·lela lligada a l'exposició. A banda de la proposta del Joc de Banyoles, que ja s'ha fet en diverses ocasions, properament s'estrenaran les representacions de microteatre El nostre gènere, un muntatge escènic que es farà als establiments més emblemàtics de la ciutat. La primera de les tres representacions programades arribarà aquest dissabte 26 de setembre a les 6 de la tarda.